Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor com es pot unir el tema de l'habitatge i la reducció d'impostos? És una qüestió que abordem avui, una solució que ha plantejat l'Ajuntament de Gandia per a intentar, d'alguna manera, tindre una línia al respecte de què fer en mig habitatge, la falta d'habitatge a la nostra ciutat. Un problema que, com bé saben, és una qüestió nacional, però també així Gandia està reproduint-se. Anem a abordar aquesta qüestió, com sempre, en representants de la Corporació Gandiana, en els partits de la eh, Corporació Gandiana, en aquest cas, iniciant la presentació, com sempre, en el senyor Manuel Millet, en aquest cas, presentan de Vox, al Ayuntamiento de Gandía, gracias Manuel por acompañarnos. Gracias a vosotros. También contamos la presencia una vez mes de Guillermo Barber, en este caso como representante del Partido Popular, al Ayuntamiento de Gandía. Gracias, gracias Guillermo por acompañarnos. Muchas gracias. Pedro, También se acompaña el titular del área, en este caso de Economía y Senda, el socialista Salvador Gregori. Gracias por estar con nosotros. Una semana gracias más. Enrique. Así pasa el equipo médico habitual. <laughs> y dice el equipo médico habitual porque o es Esther o es Alicia. estén hablando de la señora Alicia Izquierdo, en este caso como primera teniente de alcalde a la l'Ajuntament de Gandia, representant, com bé de, de Més Gandia, l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos, Alicia. Moltes gràcies, un plaer. Per les presentacions, ens en anem un minutet a publicitat i tornem de seguida. Sí. Estem de tornada, comentàvem, relacionar habitatge amb aquesta qüestió de la reducció d'impostos. Anem a abordar aquesta qüestió, com forma l'Ajuntament de Gandia a intentar lligar les dues, les dues qüestions per, d'alguna manera, intentar donar solució o aportar, almenys, un poc de solució a aquest problema de l'habitatge a la nostra ciutat. Iniciem eh, aquesta qüestió, com sempre, en el representant de Vox, l'Ajuntament de Gandia, el senyor Manuel Millet. Estem parlant, l'Ajuntament està en allò que pot, evidentment, intentar tindre una, una línia estratègica per intentar disminuir aquesta eh, pressió que existeix al respecte de l'habitatge de Gandia. Què li pareix la solució que s'ha dotat de la chunta señor Millet. bueno pues está claro que el acceso a la vivienda es una de las grandes asignaturas eh, que tenemos pendiente eh, en, en Gandía lo hemos comentado algunas veces no hay actualmente construcción eh, esta reducción de impuestos entiendo que en definitiva está bien encaminada por lo menos entiendo que lleva buenas intenciones eh, pero la cuestión es eh, que bueno yo me he dado de, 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 de bruces de cabeza con un informe del banco de España en relación a eh, la riqueza de la cual disponen los jóvenes actual, actualmente, es decir, la franja de edad que va de, desde los 20 a los 35 años, y cómo la riqueza de, de, de esa franja de edad se ha evaporado en los últimos 15 años, es decir, 2007-2017, en, en, es, en, ese, en, ese, en, ese, en ese periodo temporal de solo 15 años, el 95% de la riqueza... De esa franja de edad se ha evaporado. Entonces es tanto como decir que bueno, que el dinero que ellos podían tener para adquirir una vivienda, pues actualmente ya no existe. Es decir, es que mmm, no, no pueden comprar. Es decir, podemos rebajar, podemos, pero el problema es que no pueden comprar. Eh, el problema es que tenemos el paro más alto de Europa. El problema es que eh, la mayor parte del empleo que se crea es precario y, y, y está mal pagado. Y que para poder comprar necesitan tener una cantidad en efectivo importante, porque evidentemente para meterse en un tema de hipoteca el banco solo presta un porcentaje, pero evidentemente hay que tener por lo menos unos 20 o 30 mil euros mínimos en efectivo para poder eh, eh, acceder al, al, al tema de la hipoteca. no Evidentemente los jóvenes prefieren comprar vivienda antes que alquilar, porque evidentemente si, si solo alquilas estás consumiendo, pero no estás invirtiendo en, en una propiedad que en definitiva luego puedes incluso vender y recuperar el dinero. Que te has gastado, ¿no? Eh, pero en cualquier caso, ya digo, es que eh, con esa evaporación de la total riqueza de esa franja de edad de esos jóvenes, evidentemente la situación se, se convierte prácticamente en imposible. La juventud actual entiendo que se siente total, totalmente frustrada por esta situación. Es una juventud muy cualificada porque el 53% de los jóvenes españoles actualmente tienen estudios universitarios y sin embargo no, no, normalmente no encuentran nunca un empleo a su nivel a los efectos de que puedan utilizar esos estudios que, que tienen. ¿no? Es decir, estamos en el tema que he comentado de la precariedad y de los eh, eh, salarios eh, bajos. ¿no? Y bueno, eh, co concretando las medidas que ha propuesto el ayuntamiento, bueno, pues el ICIO eh, es, eh, afecta al tema de los constructores, el ICIO en definitiva... Eh, bueno, pues puede ser interesante, siempre y cuando las condiciones de la construcción de VPO, eh, digamos, que estén dentro de los parámetros de la construcción, de los eh, estándares de mercado, que en definitiva tenga que asumir un constructor, la bonificación del 50% de IBI durante tres o seis años, pues dependerá también, en definitiva, de esa capacidad que tenga el joven para poder eh, entrar en ese mundo de la hipoteca y pedir la hipoteca, con lo cual, bueno, es una ayuda, pero... Entendiendo que primero está el, el obstáculo que acabo de mencionar y luego la reducción del 95% respecto del IBI de los alquileres de pisos, bueno, pues no sé hasta qué punto, entiendo que está bien intencionada la medida, pero no sé hasta qué punto esto puede romper, en definitiva, esa inseguridad jurídica que es la que está impidiendo que actualmente se arrienden esos pisos. Explicant un poc, senyor Izquierdo, esta qüestió, estem parlant, és es reducció d'impostos en dos impostos, en aquest cas l'IBI, que tot el món em pareix que, que el coneix, i també l'IFIO, que comentava el senyor Millet, i l'impost de construccions, no, Alicia? jo bueno, el primer que voldria dir és que jo crec que des del govern teníem molt clar que el problema de l'habitatge eh, bueno, era, era un tema jo crec que, que, que d'actualitat, sobretot per la problemàtica que té. Jo crec que ho estàvem comentant, l'accés a la compra de la vivenda, però també l'accés al lloguer a una vivenda. El problema és es que no n'hi ha estoc, podríem dir-ne, no n'hi no ha vivenda i les condicions moltes vegades en les que estan són lloguers molt elevats, en pisos de vegades que estan molt vells, és a dir, que no estan adaptats i, i aleshores la veritat és que és molt complicat. A dia d'avui qualsevol persona que vulgui llogar un pis a Gandia jo ho conte perquè ho acabé de viure en primera persona també fa uns mesos, és una cosa complicada, els preus són ja molt elevats. I el fet, efectivament, d'intentar adquirir una primera vivenda també també és complicat justament doncs, per les despeses que has de fer en una primera entrada, que habitualment, si vens de viure de lloguer, que ja has estat gastant tots els diners, el normal és que no hagis estalviat i per tant ja no tens diners ni per pagar l'entrada d'un pis i entres com en una mena de cercle de cercle eh, viciós en el que no pots eixir. En tot cas, el que ha afavorit, podríem dir-ne, aquestes mesures és l'evolució econòmica favorable de l'Ajuntament de Gandia. Això el que ha permès és que el Ministeri d'Hisenda ens hagi autoritzat a Gandia a bonificar estos impostos per facilitar l'accés a, a l'habitatge. Si no haurà sigut així, si no haurà sigut, jo crec que per la feina que portem fent estos nou anys, eh, realment no ens, ens hagueren permitit poder fer aquestes bonificacions i per tant jo crec que és la primera cosa que nosaltres volíem destacar. Efectivament estem parlant de l'ICIO, que és l'impost de construccions i obres, perquè de vegades parlem de noms i de vegades queda un poc complex, i el que estem parlant és de bonificar el 95% d'aquest impost per a l'habitatge protegit, per tant és una mesura pensada per a constructors i per a inversors, Després, l'altre és l'ampliació de 3 a 6 anys en la bonificació del 50% de l'IBI, en aquest cas també de les vivendes de protecció oficial noves. En aquest cas, el que estaríem afavorint seria al comprador o a la persona que vol comprar, dir, perquè s'ha pensat també en els diferents sectors. I en tercer lloc també la bonificació del 95% també de l'IBI, en aquest cas per a pisos buits destinats a lloguer. I així també agafem aquesta tercera part que ja no seria només construcció, facilitació de compra, sinó també facilitar el lloguer. I jo crec que li podrien sumar fins i tot una de les últimes mesures que ja fa unes setmanes també el govern anunciava, que era aquest intent que anem a fer, no? que ens anem a posar al dia en què l'Ajuntament es convertisca també en un garant a l'hora de, de poder facilitar el lloguer a les persones que tinguin pisos buits, sobretot per la seguretat que ocasiona a les persones, perquè també un gran problema del lloguer és que molta gent se sent insegura a l'hora de llogar la vivenda i moltes vegades, si no coneixes molt a la persona, o no ve molt recomanada, o no tens una confiança, o et demanen quatre mesos anticipats, nòmines, no jo, contractes finalment. indefinits, no te l'acaben llogar. Aquesta seria, jo crec, un poc eh, el resum, quines són les mesures i quines, si voleu, després ja entrem més al detall, eh, el que almenys nosaltres pensem també des del govern que va beneficiar o almenys el que hem rebut per part també dels sectors més beneficiats o més afectats. Senyor sí, Albert, estem parlant d'una iniciativa, entenc que el Partit Popular també la veu com a positiva. Sí, efectivament. Sí, jo crec que Alicia ho ha explicat perfectament. No? O sigui, sea, centrant-ho en, en tractar de, de pal·liar un meu problema que tenim en Espanya i en la ciutat de Gandia, que és el problema de la vivenda. No? Ara bé, jo sí que m'agradaria manifestar que totes les baixades d'impostos són positives i per que ens alegrem tots, però jo sí que m'agradaria manifestar que és una baixada d'impostos molt concreta no? en, en tres mesures i que al llarg d'aquests anys veurem, eh, qui son... bueno, ho ha explicat Alicia, però veurem quins beneficis ha reportat a la gent. No? Perquè la primera mesura, conforme ha dit Alicia, és eh, la bonificació del 95% de l'ICIO a les empreses que van a fer eh, vivenda de VPO en Gandia. Eh, això pues, doncs, suposarà una merma d'ingressos per a l'Ajuntament, però tampoc esperem que, que aquesta bonificació en edició després se puga repercutir en les vivendes, que tampoc serà una quantitat molt, molt, molt allà. No? La segona mesura és pues, doncs, ampliar de 3 a 6 anys la bonificació en el 50% de l'IBI en els nous habitatges és es que se facen, que està bé, però bueno, que ahí sí que se verá beneficiat el que adquirisca una vivenda de, de, de VPO. I la tercera mesura, eh, la tercera mesura és la bonificació del 95% de l'IBI als, als pisos buits destinats a lloguer amb una renda limitada. El que a mi... Me, me, m'ha cridat una miqueta l'atenció és mitjançant el mecanisme que legalment es puga establir, és el que diuen. No? Això anem a veure quina evolució té i, i de quina manera eh, s'afecta afecta i beneficia als veïns. No? Jo crec que en aquestes mesures el que es tracta de posar i on tenim que posar el foc és en el problema que tenim, que és la vivenda. No, no en tratar de vendre algo que veurem l'evolució eh, la evolució a qui beneficia i aquí no, no. Però jo crec que el problema que tenim ve principalment eh, posar solució al problema de la vivenda, que jo vull recordar que és un sector sobre el que els últims anys s'ha demonitzat molt el sector de la construcció, és una realitat. Eh, veritat és que això s'ha greutjat en la crisi econòmica, la gent eh, pues, bueno, ha, perdut feines, eh, la precarietat laboral, vull dir jo, la crisi econòmica que tenim pues, ha fet que, no, que, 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 la, que les empreses pues, no, no s'atrevisquen a, a, a construir. No? I, sobretot, i, i, i sobretot jo crec que eh, el, una llei que no protegís al propietari, no? I ahí sí que té les lleis estatals aprovades per el govern de, de Pedro Sánchez i, i tots els seus socis de govern, que són lleis que no, no protegixen al, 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 propietari, no? Les, les lleis antiocupacions. Ahí el Partit Popular eh, sí que va dir que no estava d'acord en aquesta llei i el resultat el tenim ahí, no? Jo crec que si per bé de, de que s'obriga aquestes mesures estan molt bé per a, para que la gente de Gandía que te pisos buits, el la atrevía el rechidor diciendo yo parla en una conversa privada que en Gandía ni han y el mes suba dinero en una rada de prensa tres mil y pico viviendas ebuides, que estas mesures están molve para que la gente se atrevisca no pero también la gente tiene que tindré te que tener una seguridad jurídica a la hora de a l'hora de poder llogar, que també veurem l'evolució de la mesura que es va anunciar així, que crec que ho va anunciar el regidor d'entonces de, Urbanisme i Vivenda, Vicent Mascarell, el tema de, de l'assegurança eixa anem a veure la evolució que té. Des de logo, el que no podem fer és quedar-nos de, de braços creuats, no? però també venim d'un problema, d'un problema greu, no? que, que és la falta de vivenda, també hem que tindre en compte, eh, i és una realitat, no? la guerra d'Ucraïna, eh, pues, la invasió d'Ucraïna, ara, és una, ara és una guerra, però va ser una, la invasió d'Ucraïna ha provocat que molts ucranians vinguin a Espanya i, i, i copen el, el, el mercat de, de, de lloguer, no? perquè necessiten viure i, i això és una realitat. Pues, Eixe i altres factors ha provocat que la vivenda de lloguer pues, eh, i prou. En Gandia jo crec que eh, per lo que parles en la gent i molts professionals del sector saps que poses un piso en lloguer per el matí i a migdia i ja el tens, i ja el tens llogat. Senyor Reori, estem parlant, evidentment, no és una solució definitiva, és almenys un parge no? que intenta l'Ajuntament de Gandia dins de les seues possibilitats, però tant de bo que es prenguin aquest tipus d'iniciatives, senyor Gregori. Anem a veure, nosaltres eh, des de l'Ajuntament de tenim les ferramentes que tenim <coughs> i jo crec que les han ficades totes, inclús algunes estem ratllant quasi dins de... de, de quasi una cama està fora del, perímetre competencial de que té l'Ajuntament. No? I entonces, pues, eh, hem fet tot el que es podia fer dins de les competències que té l'Ajuntament. L'Ajuntament té ordenances. El Congrés dels Diputats fa lleis i, el Congrés, i les Corts Valencianes fa lleis. Nosaltres, malauradament, no. sols es poden fer ordenances. Entonces, pues, eh, totes aquestes mesures que se fiquen ahir van encaminades a dins de les possibilitats que té l'Ajuntament pues, a, bueno, pues, a tratar de resoldre un problema que per a nosaltres és molt greu, és el problema de falta d'un habitatge siga en propietat o siga en lloguer, que a més és un dret constitucional i així no ho arreplega la Constitució. Per tant, dins de les possibilitats, torno a repetir, de l'Ajuntament, eh, a banda de les quatre mesures, el, que són la, eh, la reducció de l'ICI o la bonificació de l'ICI del 95%, <coughs> el ampliar de 3 a 6 mesos la bonificació del, o sea, el, a les vendes de protecció oficial el, el la bonificació de l'IBI i, el, i, el la, i el de aflorar vivenda eh, i també bonificar-li el 95% més el tema de les assegurances tota una sèrie de propostes que, que bueno, que que en el seu moment se van dir i a més, eh, com també s'ha dit la part de, de, digam, de fer-se càrrec de l'assegurança per a donar-li una seguretat econòmica i jurídica al, al propietari, doncs pues això, a més, ha venit acompanyat de qüestions patrimonials. Hem ficat eh, damunt la taula tant constructors com, a, per exemple, el president Carlos Mazón, com a vindre a anunciar, el, eh, va estar parlant de, del tema de la vivenda, se pues, l'hem ficat a la disposició de la Generalitat pues, tota una sèrie de parcel·les i en el moment que n'hi hagi algun constructor que, mani... que tinga tingui una manifestació d'interès, pues, traurem eixa, eixe, eixe, eixa, parcel·la al mercat perquè, evidentment, no podem, no podem en una licitació pública perquè no poden fer una adjudicació directa i si la Generalitat li interessa per alguna de les parcel·les no fa falta ni que firmen ningú document. Ahir estan les parcel·les. Per altra banda, la Generalitat també pues, bueno, té, que té unes parcel·les a través de l'EVA que també pot actuar sobre elles i que seria interessant que s'actuara ja pues, perquè pues, que és necessari. N'hi no? ha unes 200 vivendes en a punt de, de, de construir-se per part de la Generalitat i faria falta, pues, si això si ve per part de, de la, del govern autonòmic, pues, també seria una ajuda molt important per a aquesta ciutat. Per tant, totes aquestes, totes aquestes iniciatives que és com a conseqüència de, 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 de converses que, que l'alcalde eh mostres transmitia la seua, la seva inquietud, pues se van posar d'amunt de la taula, bueno, pues cada un dins del seu àmbit va ficar eh, les solucions que creia més més adequades i bueno, s'ha fet en un paquet que jo crec que és un paquet molt complet, molt consistent i va orientat pues, això a fer pues, eh, pues, bueno, pues, a fer realitat un dret constitucional. Jo crec que la construcció està molt bé, en algun moment jo recordo en algun, en algun debat se va comentar el tema de, de que n'hi ha que ficar més sol, més sol disponible als constructors, no és la qüestió, en Gandia n'hi ha moltes bolses bols de sol que no estan desenvolupades, Estàs, recordem, estan les folles, està venint a Papa passeig, està Santana, no és per falta de sol, sinó que és un problema, és un problema més de fons. I el problema de fons ve com a conseqüència un poc dels anàlisis forenses que sempre ens fa el senyor Millet de la conjuntura mundial i tal, no sé què, doncs pues, té part de la raó, té part de raó, <coughs> té part de raó, perquè n'hi ha dues qüestions, per a mi, fonamentals en aquest moment a nivell mundial, que després tenen i la seva incidència a nivell local, que és el, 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 tema, eco, el tema del medi ambient i el tema de la desigualtat social. No és una qüestió de Gandia, no és una qüestió d'Espanya, de, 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 és una qüestió a nivell mundial que els joves cada vegada tenen menys possibilitats, tenen menys capacitat de renta, no sols en, en Espanya, eh? en qualsevol part del món. I, i després n'hi ha grans fons d'inversió que estan eh, que volen tindre rendiment, estan invertint en, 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 en pisos excèntrics i tal, i el que estan fent és desplaçant a la gent de, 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 centres de la ciutat i està fent cada vegada menys accessible men, perquè per falta de, de ser assequible l'accés la, a la vivenda. I, i això és el problema que n'hi ha. si tu, a més, eh, tens una, una qüestió per a fer vivenda nova, com és que el, els mòduls de construcció cada vegada són més exigents, òbviament, per a que la vivenda estiga, que siga, estiga molt bé, pues el cost s'encarix i si tu tens empleos pues que tens, eh, pues no tens massa renta, pues te costa. O si, sigui, a més, el crèdit promotor Eh, està penalitzat per, per les restriccions de, de la banca perquè tens que pagar com a mínim entre un, 30 i un, entre un 20 i un 30% de la, de la quantitat inicial, pues, a veure quina persona jove o no tan jove pot fer front a aquestes qüestions. Entonces, tot això és, un, és, un, és una qüestió molt polièdrica en el qual influeixen molts, molts factors i com a conseqüència pues, té eixa ausència. La solució que fica l'Ajuntament la, damunt la taula, la que pot ficar, i respecte al tema de la renda limita que antes ho ha comentat este, Guillermo, és, és cert, eh? necessitem una, eh, diguem, a, a nivell autonòmic, necessitem una llei que desenvolupi això, si no, no ho podem fer. Tindrien que fer-ho en un camí indirecte, que seria a través d'una subvenció que pogueren fer el, eixa, el pagament d'eixa, de, o sigui, sea, bonificar el llibre. No podria ser directament, tindria que ser, però bueno, tenien que ficar ho Barcelona, l'ordenança, perquè ja estigués contemplat en el moment que València desenvolupa això, doncs ja ho tindríem ficat. Però d'ara de moment no podríem fer-ho directament si no hauria de ser mitjançant una subvenció. Senyor Millet, vostè en aquest mateix programa, eh, no ho però en altres ocasions, ha comentat aquest problema dels inquiocupes. D'alguna manera, eh, estava comentant la senyora Izquierdo, i això és assegurances de, de caució, poden ser una solució per a aquest tipus de qüestions que no es produïsguen i garantir a aquelles persones que tenen una propietat y deciden llegar pero tienen por a que puedan mantener esta esta línea eh, evidentemente puede ser una ayuda pero no deja de ser un parche yo creo que la mejor solución la acaba de mencionar el señor gregory es que eh, se legisle en el sentido de que bueno exista una seguridad jurídica de que quien tenga un piso y desee alquilarlo eh, la persona que lo alquile en el momento en que deje de pagar deje el piso es que es así de sencillo es decir, eh, eh, si esta persona deja de pagar, pero resulta que hay una ley que lo protege y puede seguir en la vivienda sin pagar, pues evidentemente la gente no se va a mover a poner el piso en el alquiler. Y estamos con el tema del link que ocupa. Es decir, ha accedido a la vivienda sin un tipo de violencia, sin un tipo de malos modos, porque hubo un contrato de por medio, pero en un momento dado de la película dejó de pagar, pero se quedó en la vivienda. Hay que darle seguridad jurídica a esto y hay que eh, convencer a los propietarios de que, evidentemente, no van a poner riesgo respecto de que eh, sus propiedades, pues bueno, en pues, eh, el momento en que se les deje de pagar, pues se tendrá que ir la persona que estaba ocupándolas. El, hasta que eso no ocurra, evidentemente, no, no, todo ese parque que tenemos actualmente estancado no se va a poner en el mercado por, porque la gente tiene miedo. Y yo creo que es una cuestión muy importante. Eh, de todas formas, insisto, el problema fundamental, entiendo que es esa evaporación de la riqueza, que el señor Gregorio ha dicho que es un fenómeno global. Yo no diría que es tan global, yo diría que es afecta sobre todo a Europa, afecta sobre todo a España, Estados Unidos. Eh, es un es un fenómeno que eh, supone que no existe empleo de calidad, es decir, no existen perspectivas de futuro, la gente joven no se puede independizar. Y claro, no podés independizar, pues tampoco tenemos índice de natalidad, es decir, no tenemos ni siquiera tasa de reemplazo generacional en España actualmente. <coughs> eh, la, la, la siguiente cuestión que yo creo que nos lleva a este, este tema es eh, preguntarnos, es decir, qué tipo de gobernantes hemos tenido en los últimos 15 años que han permitido que se evaporara el 95% de la riqueza eh, de, de, esa, de esa manera. ¿no? Eh, y luego la, la, la segunda cuestión es que eh, los jóvenes actualmente no creen en el sistema político democrático porque entienden que los políticos no les van a solucionar nada. Eh, yo vengo ahora de ser apoderado en las elecciones de tarragona en, en, en cataluña y, y ha habido un 50 de abstención es decir la, la gente joven no va a votar porque piensan que para qué no para qué entonces hay una situación de desafección y, y luego también tenemos el, el, el maltrato que ha sufrido el sector privado en todo su conjunto, es decir, todos los sectores económicos que tradicionalmente han funcionado, eh, a consecuencia primero de las políticas que hemos sufrido. Hemos venido sufriendo de Bruselas, es decir, solo hay que mencionar el tema de la reconversión industrial, aquella famosa que nos obligaron a hacer, la, la, la situación que tiene actualmente nuestra agricultura sufriendo eh, la, la, la invasión de productos de países terceros a precios irrisorios, las prohibiciones que, que tienen nuestros pescadores para poder salir a faenar. Eh, luego también tenemos el desprecio, cierto desprecio hacia el sector privado, que es en definitiva el que genera la riqueza que luego permite vivir a la administración y luego permite que todo el sistema funcione, ¿no? Porque eh, bueno, a los agricultores se les considera destructores del medio ambiente, a los pescadores a personas que devastan el mar, los empresarios son mal mirados porque consideran que bueno, pues son defraudadores potenciales. El turismo se ve como una fuente de masificación cuando aquí el turismo solo tenemos un mes y medio al año. <coughs> si, si a eso añadimos una situación de infierno fiscal en la que nos estamos moviendo actualmente. Con unas tasas que se pagan de seguridad social elevadísimas, con un IRPF que puede llegar al 50%, unas cuotas de autónomos que son totalmente inasumibles, digamos, una situación en que el sector privado está desapareciendo y cuando hay unas eh, oposiciones a correos se presentan de, de repente 200.000 personas para las oposiciones a correos. Yo creo que ese tema también deberíamos de revisarlo porque entiendo que en eso va a nuestro futuro. Sí, que no parlem, eh? evidentment, Gandia està subjecta a tot el a un pla d'ajust, estem parlant d'un elevat deute. En aquest cas, que es planteja reduir, encara que sigui parcialment, però els seus ingressos, està garantida l'estabilitat pressupostària, el, el, el tema d'aquest equilibri que es busca per part de l'Ajuntament està garantida l'estabilitat pressupostària perquè si no, no ens haguera permitit el Ministeri fer aquestes bonificacions i l'estudi ja es realitza per aviament. Al final el problema de Gandia és es que ha arrastrat durant molts anys una mala política de gestió econòmica i jo crec que justament eh, la legislatura anterior a la que entrarem en nosaltres el 2015, el fet de que es duplicara, podíem dir-ne en quatre anys pràcticament, el deute adquirit és el que va llastrant eh, tot el que és la situació econòmica actual perquè mm, les coses ara se fan bé, el problema és que el forat era tan gran que, que el forat encara és gran per a tapar-lo. Però sí que és de veres que en aquest cas el Ministeri el que valora, i jo crec que ahir s'està treballant molt bé, perquè ara jo crec que també estem intentant, no? i en els propers mesos jo crec que ja anem parlant d'altres qüestions econòmiques que, que van ajudant a la ciutat de Gandia, ja ho estem veient també, o en els últims anys ho hem vist, eh, de cara al deute o de poder modificar algunes qüestions, és que ells sí entenen i sí han vist la bona gestió i la bona voluntat d'aquest govern. És a dir, que nosaltres des de que vam entrar pues no s'ha fet despesa superflua, s'ha tornat deutes, s'ha pagat a proveïdors... És a dir, que en aquest cas els comptes estan sanitats. Amb aquesta previsió és que ens donen aquest permís, per dir-ho així, permís, eh, és que sona un poc així, sí, sí un xiquet una menú, però sí. bueno, en certa manera estàs intervingut i el que t'estan dient és que sí que han fet aquest estudi, és viable i aleshores li deixen a l'Ajuntament podien dir-ne prendre aquestes mesures. Jo sí vull tornar un poc a, a un concepte que estàvem parlant abans, que és el de la falta de construcció. I, i vull tornar a d'ell perquè ho hem apuntat eh, diverses persones. Jo no crec, nosaltres no creguem en, en el creixement il·limitat. Eh, però del món en la seua totalitat, és a dir, l'economia no pot créixer il·limitadament, la construcció no pot créixer il·limitadament, és, és, és una qüestió... o la població fins i tot del món no pot créixer il·limitadament, <coughs> hi hauria un moment que tot rebentaria. Agua puntant, n'hi ha pràcticament 3.300 vivendes en Gandia que tenen un consum inferior a 5 metres cúbics eh, anuals d'aigua, això vol dir que estan tancades, és a dir, no hi ha un consum, i, i això vol dir que estan tancades. Tenim una construcció actual de pràcticament, o sigui, són 170 vivendes, crec que entre les que van a fer-se a Santana, que ja estan aprovades, tota la promoció que n'hi ha, les mesures que també està fent el govern, és a dir, que estem parlant de 3.300 vivendes tancades en Gandia, tancades, que ni se lloguen, ni es venen, ni a sol, ni a... és a dir, Estes mesures estan pensades també per a, per a això. Eh, si nosaltres ara què vols fer? Promocions noves al final de venir a Papasser, sota Sant Anna Costuïda, tota la zona, i vas a tindre d'ací a X anys 6.000 vivendes tancades, i com estan tancades vas a construir 300 vivendes més, i aleshores el I que vull dir és, que n'hi ha que aflorar, és, aquesta, vivenda. Que ha que aflorar aquesta vivenda. I per això jo crec que les mesures es pensen en molts aspectes. No s'està dient, jo no sé, vostè, senyor Manolo, quan parla d'aixes afirmacions que fa, qui li les ha fetes a vostè? això de que pràcticament els llauradors i els pescaus són criminals, que els joves passen de tot. I vostè fa unes, afirmacions de vegades molt, molt estranyes. Jo li pregunté, a ah, vostè en qui parla que li diu aquestes coses? Perquè jo, la gent en la que parle des de l'ego, a aquests sectors no es consideren ni criminals, ni defraudadors, ni antimedioambientalistes Igual és que vostè pues, se mou en uns i, cercles un poc estranys. Quan, ja <laughs> Igual un poc estrany, però jo, al, bueno, almenys de mi, això no ha eixit. Però bueno, el que està clar és que, jo crec que les mesures que ha adoptat l'Ajuntament de Gandia <coughs> són mesures que van a permetre mobilitzar l'habitatge d'una manera immediata, o almenys estan buscant d'una manera immediata. Hi ha una sèrie de mesures també per part de la Generalitat que s'estan ja treballant també i de cara als ajuntaments, que crec que són més a mitjà i a llarg termini, que també són importants perquè al final s'ha de treballar de manera estratègica. Però una cosa que volíem és, una cosa que podríem dir fer una valoració molt ràpida, és a dir, que se veguera que sí que té una millora en, en l'activació, podríem dir-ne, d'aquest moviment de cara al que seria l'estoc d'habitatge, i unes altres que s'han de pensar de manera estratègica, però no, jo no estic en aquesta línia de que per a millorar, podríem dir-ne, el problema de l'habitatge d'una ciutat i ciutat, la solució siga construir i construir i construir i construir, perquè efectivament ja ha passat. No és que estiga demonitzat el sector de la construcció per si mateix, sinó que durant molts anys va ser l'únic sector pel qual es va optar, eh, per exemple, dins del que seria l'economia del País Valencià. I allà va portar a aquesta bombolla immobiliària que tots van veure pues, i que seguim vivint, perquè tu seguim anant pels pobles de la comarca i en Gandia mateixa i seguim tenint esquelets d'obres que no van arribar mai d'acabar-se. És a dir, va arribar un punt que posar, per fer una metàfora un poc així tonta, no? però posar tots els ous en la mateixa cistella, jo crec que ja està clar que no és la solució. En Gandia, jo crec que en els últims anys hem treballat molt el turisme, s'ha treballat en la qüestió de l'economia, s'ha treballat en la qüestió de la diversificació dels sectors també medioambientals i primaris, de l'economia blava, verda, de sistemes educatius, eh, de la cultura, etcètera, perquè jo crec que al final quan s'opta a tot, està demostrat que això tot, quan peta, pues, cau tot. I aleshores jo crec que tornar-ho una altra vegada a dir, que la solució de l'habitatge és construir, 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 joder, com si no hem après res del que venim fa quatre anys. Jo crec que hm, hem d'optar per moltes coses, esperem i pensem que les mesures que s'han adoptat van a, ser, um, van a ser profitoses i, i la veritat és que, bueno, se podrien fer més coses, però és que al final sempre així acabem fent el debat del mateix, no? El govern podria fer més, bueno, sí, podria no fer res. Al final, quan fas, eh, se critica perquè, perquè has fet poc i si no fas, perquè no ho has fet. En este cas, eren les mesures que podíem prendre, nosaltres les donem en este cas per bones, pensem que sí que van a, aportar solucions i en el moment que en puguem fer unes altres, pues les farem també. Se algunes en el calaix? Sempre se queden algunes en el calaix. Jo crec que en el tema del lloguer, veritat, salva, salva que és el regidor d'habitatge, també allà ho porta més. Però jo crec que ara per exemple estem optant també molt per mirar totes les línies que n'hi ha de subvencions per a comprar també de vivenda, en el tema de la Sareb jo crec que ahir també hi ha molta cosa que parlar perquè jo crec que, que l'Ajuntament també pugui adquirir vivenda pública eh, reformar i reformar-la i treure-la també és una línia que s'està treballant aleshores sí, hi ha moltes coses però és que aquestes coses són de molts diners és a dir, quan parles de, de vivenda i d'habitatge al final les inversions són molt grans Senyor sí, Marber, estem parlant del Ministeri eh, ha vist bé, com estàvem comentant el donar el vistiplau eh, aquesta bonificació de d'impostos estan fent-se els deures per part de l'Ajuntament, en aquest sentit. Alicia, Alicia ver, tú un, un amigo muy, muy grande y vas a tratar, pero a, lo primero que vas a hacer es contestarte ¿no? a la, a la toma pregunta. Yo lo que trataría de evitar, por parte del gobierno, y lo que le recomendaría es eh, evitar el triunfalismo, ¿no? O sea, no podemos estar bien que estemos en una situación magnífica en cuanto a un informe de la IREF. La IREF es una, una autoridad independiente que fa informes de, de la administración local. No os fa toches meses os fa pues, de año en año. Y el último informe del 25 de julio... del 23 encara diu que Gandia està en un risc alt, és a dir possible retorn d'un període de, de tot el deute entre 20 i 40 anys, no? Eh, en això jo discrepe de lo que ha dit, per tant la situació e econòmica de l'Ajuntament no és la que mos volen fer creure que és, no? I jo per això es recomano que s'evite el triomfanisme per dos qüestions fonamentals. I discrepe de lo que ha dit la senyora Alicia de dir, no? Nosaltres mos, eh, mos vam trobar que en una legislatura se va a duplicar el deute no le pudo acusar de de mentir perquè ella no estava perquè i pot, ser, que, i pot ser que ella no ho sàpia, però ella quizá no recorde que quan sí. vam entrar teníem tres pàrquings públics que estan pagant un dèficit, eh, sis escoletes públiques, eh, una empresa pública que no tenia ingressos sinó que només tenia deute, vam fer, si la gent recordarà, vam fer una, una auditoria una empresa de l'OIT, crec que va ser, que dia que de tot el perímetre de l'Ajuntament teníem un deute de 350 euros d'euros. I això va ser en juny del 2011. Per tant, pues, bueno, això no sé, no sé ja com, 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 ho entendrà. Eh, eh també ha dit, i que, que m'ha agradat escoltar, diu, no, nosaltres no hem demonitzat el, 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 sector. Bé, bueno, jo vull recordar que en aquest país, bueno, i en la comunitat valenciana, precisament va ser el PSB-PSOE i Compromís qui van denunciar a Europa, El urbanismo depredador, ah, paraula, no. esa parábola, esa no es del PP, paraula, esa parábola, urbanismo depredador, el esa parábola, esa parábola es de compromiso y de y del psb PSOE, sí, pero es bien eh, eh, urbanismo de preda, depredador menos en los pueblos que gobiernen, porque yo voy a ¿Sí? recordar. Eh, Guardamar de la Safor, que és un poble en el que jo conec molt bé, sempre està governat per compromís i ahir ni dunes ni, ni, ni gaites, és més, n'hi ha inclús un col·laborador... Com que no n'hi ha dunes en Guardamar? bueno, no pues se van respectar... Coneixeràs molta gent però vas poc, no, no, <laughs> perquè, vamos... No se van respectar en el seu dia, és a dir, és un exemple de l'urbanisme de Predador, i és un exemple de lo que sol fer compromís, dir, o sigui... Sea, en la llei de l'embut, no? Lo, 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 lo per que més i lo ample per a mi, no? Dit això, eh, jo també perquè es recomanaria que tingueren una miqueta de que, que no... Que, no, que evitaren el triomfalisme. Miren, jo vull recordar que en el 2010, jo, no m'ho han contat, jo vaig assistir a un sorteig organitzat per l'Ajuntament de Gandia, per l'anterior govern, el que va precedir al Partit Popular, és a dir, el del Partit Socialista, d'un sorteig de vivendes, d'una finca que avui en dia, en el 2024, no està feta. Per tant, sigam una miqueta... Va trobar entre el 2011. no? Me, eh? me, me, sigam una miqueta... Eh, sigam una miqueta més rigorosos, no? I en aquest sentit, eh, jo, el que no, té no tot ser eh, vara al govern, he de dir un, una qüestió en, el seu, en, en la seva defensa. Miren, el Partit Popular va proposar eh, la possibilitat de convertir locals com a mesura que posibilite el acceso a la vivienda y que ayude a mejorar eh, el acceso a la vivienda es eh, la posibilidad de convertir locales siempre y cuando eh, cumplisquen una, una serie de, de normas eh, convertir locales en vivienda esa mesura creo que unos plenos faunos mesos el, el gobierno la, la va a aprobar es algo en lo que nosotros estén de acuerdo siempre y cuando se cumplisquen es parámetros que pertaquen ¿eh? no no cual local no a convertirlo en, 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 en vivienda. Y en tercer, y una y una tercera cuestión que volvía a manifestar era lo de las ocupaciones ilegales, ¿no? Es decir, yo lo en lo que no estoy de acuerdo es una persona que no pueda pagar que li traslade el, eh, el problema al propietari. I això tampoc és. O sigui, jo crec que l'administració té que posar-se en marxa i actuar de manera transversal per al que tinga un problema, solventar-li aquest problema. Però el propietari el que no pot trobar-se és davant d'una inseguritat jurídica. No? L'altre dia una senyora a la porta de l'Ajuntament li que podria anar a parlar amb l'alcalde precisament per això. Perquè era no una senyora normal i corrent de Gandia que tenia dos fills que diu es que vull llogar l'apartament però tinc por de llogar-lo perquè sóc major i no vull deixar-li un problema als meus fills, tinc por de que entren i no em paguen i dauiïsquen, és a dir és una realitat que el propietari avui en dia se, se veu indefens davant d'un problema tan greu com és l'ocupació il·legal. Una altra cosa és que uno tinga un problema. no? Jo crec que l'administració la està per això per a solventar. però precisament les lleis estatals que han fet els partits que nos governen, Partido Socialista y entre otros, su así de gobierno compromís han nata protegir a la ocupación ilegal. Y una, porque una cosa es y también hay que distinguir, ¿no? Uno que tiene un problema puntual al que me hay que ayudar y un tío o una tía o quien siga que va a ocupar una vivienda ilegal pero esos nasos. en esas personas ni hay que actuar, pero y ser muy contundente. El que tenga un problema ni hay que ayudarlo, pero el que va a ocupar una vivienda ilegalmente ni hay que ser muy contundente. i les lleis estatals que tenim pues, no van en aquesta línia. I això pues, perjudica molt que, que la gent que té un pis, una vivenda, pues, tinga por eh, a llogar -ho. És una realitat. Sí, senyor Gregori, estem parlant de l'habitatge, una de les qüestions que, pues, més importants que vol abordar l'Ajuntament de, de Gandia en aquesta legislatura. S'han pres algunes mesures, i ho ha preguntat ja abans la senyora Izquierdo, què més pot fer l'Ajuntament? Què li queda en el calaix per poder treure intentar revertir aquesta situació? Bueno, n'hi ha tota una sèrie d'actuacions també que són, depenen d'administracions superiors, com per exemple la... Eh, fer efectiu a través de la Generalitat Valenciana els fons que li arriba de l'Estat del Pla de Vivenda, crec que és 2020-2025, i que se materialitzen en moltes accions. Per exemple, està el Plan Renata, que espera per a fer modificacions i canvis d'acondicionament, per exemple, de, de quartos de bany i de, i de, i de cuines. Eh, que ens, han, ens hem acollit a, a algunes, eh, o això sea, se pot acollir les persones a través de l'agència de l'habitatge, de l'agència que està en, el, en, el, en les casetes del Tirant. Després també tenim eh, el plan ADA, que ja ens estem a punt de, de rebre la segona resolució favorable, que això permetrà que adquiram cinc vivendes més en, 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 en Corea, eh, totalment gratuïtes com a conseqüència dels fons que l'Estat transmeteix a les comunitats autònomes i, la, i les línies que enceta la Generalitat eh, Autònoma financiades per l'Estat. I després estan els, els arros. Els arros també són molt importants. Eh, els pues, doncs, n'hi ha tot un pla de regeneració, n'hi ha tres arros en marxa. Avui, per exemple, a Estasplà tenim una reunió d'un dels arros i, per tant, eh, bueno, totes aquestes coses jo crec que construir vivenda està molt bé, però sobretot el que n'ha que fer és mantindre i ficar en valor la que n'hi ha en aquests moments. I mira que jo sempre he defensat els constructors, no com a depredadors, eh eh, del territori, perquè jo crec que els constructors bueno, tenen el seu, el, el seu, el seu paper i a més tenen un, un, eh, diguem, un factor multiplicador que per cada euro que s'inverteix en la construcció el retorn és de dos, o sigui que és un sector eh, de la construcció és important. Sí que és de veres que el que va passar en el boom immobiliari això era una autèntica bogeria, no n'hi no n havia per on agarrar-ho. En Espanya se feien més vivendes que en Alemanya, Inglaterra i Alemanya juntes. I, i, juntes. Entonces, bueno, entre, que bueno, nosaltres m'anem no d'un costat a l'altre, fem un moviment pendular així no tenim terme mig i bueno, totes aquestes mesures en definitiva el que volen fer és resoldre un problema. Tindrem sort? ¿Tindrem... Seran efectives? Doncs pues en això estem en això estem el eh, que no podem és estar contemplant a veure el mercat si fa o no fa el, jo, jo que crec que l'economia de mercat Eh, jo soc eh, un convençut de l'economia i mercat però sempre regulat a través de eh, l'administració no pots deixar el mercat tan lliure, lliure que després això sigui la, la llei de la selva i jo crec que a través del mercat es poden fer moltes coses regulant el, el mercat I, el, i, i en aquest tipus de regulació en definitiva és el que està tratant aquest Ajuntament de reorientar les polítiques eh, de la vivenda facilitant sol als constructors fa, eh, tratant d'aflorar vivenda en mesures eh, fiscals que beneficien als propietaris, als, als, eh, eh, que, als que lloguen les vivendes, inclús i tots els propietaris de, de vivenda de protecció oficial, i eixe, tot aquest paquet de, de, mesures de la vivenda, que, bueno, que ja, com dit, antes, eh, portaven ja un temps parlant i de cada un des del seu àmbit ha fet les aportacions que ha considerat més, més importants, jo crec que és un paquet molt important, molt atrevit, molt novedós, i que ojalà tinguem, tinguem sort i que, i que isquen endavant, perquè estava comentant antes Alicia la dada esta de 3.300 vivendes que en menys de 5 hectòmetres cúbics però hauria que veure quantes d'eixes tenen menys de 2 hectòmetres cúbics, o sigui sea, que segur dius, és que 5 hectòmetres cúbics tens el dubte, no? Els tinc 5.000 metres cúbics i aquesta dada la van demanar nosaltres, eh? o sigui, sea, però és que jo acabo de demanar de 2 i de 1 o sigui, de menys de 2 metres cúbics i més d'un però possiblement no siguin 3.300 però igual són 2.700. Però fija tu, si, si deixes 2.700 vivendes únicament, ne traguem 500 al mercat, és un èxit impressionant. És un èxit impressionant. I, bueno, i en això estem. Hem ficat dotació pressupostària perquè els diners de l'Ajuntament, la, afortunadament, com s'ha comentat en, esta, en estos moments, pues, n'hi ha un marge pressupostari important a través de romanents de tesoreria, en ficat la dotació pressupostària, ha sigut un acord que jo crec que ningú dubta deixa, deixa, deixa mesura, i, bueno, i ells els diners per a poder tirar endavant totes aquestes mesures que li donen, eh, li donen facen viable pues, que un dret constitucional com és la vivenda pues, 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 puga ser efectiu, perquè si no tot és bla, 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 i després resulta que en el bla, bla, bla mos quedem i intentarem que no siga així en aquesta vegada. I ojalà tot eh, bé. saber. Ens un minutet a publicitat i tornem de seguida. Iniciem l'última fase d'aquest programa relacionat amb l'habitatge i la reducció també d'impostos en les principals conclusions de forma ja en títoles, perquè estem pràcticament fora de temps, senyor Millet, en les conclusions. Eh, conclusiones. Eh, entiendo que las medidas del ayuntamiento son bien intencionadas, pero evidentemente eh, van a resultar totalmente insuficientes. Entiendo que eh, bueno, esa desatención para el sector privado que hemos tenido en las últimas décadas eh, nos da un, una, un escenario totalmente eh, de, desolador y solo tenemos que ver el índice de natalidad que tenemos actualmente, que es, eh, está por debajo de, de cualquier nivel europeo. Señor sí, Izquierdo, conclusiones. Yo creo que me explicado muy bien quiénes son las medidas que ha adoptado el gobierno de la ciudad. recordar que el Partit Popular i Vox governen la Generalitat Valenciana, haurà sigut una bona oportunitat per a parlar de quines són les mesures que el govern autonòmic vol portar endavant. És normal que no les expliquen, sobretot quan fa pràcticament 20 dies el síndic de Greuges ja els va dir que no estan pagant el bo jove de lloguer ni de l'any passat ni d'enguany i que han deixat els joves sense cobrar aquesta ajuda per al lloguer. És a dir, jo sempre recordo això, que ens ataquen molt a nosaltres, que fem poques coses, però parlen <coughs> poc de les que poden fer vostès en el govern autonòmic. Espero que en el proper programa puguem anar als dos àmbits. Senyor Barber, el titular. Fa un mes se va presentar un pla de vivenda molt ambiciós del que dona per a per a tot un programa, i així no li respondria la senyora Alicia Izquierdo. Dintre de l'àmbit competencial de l'Ajuntament, d'acord, només espere que no arribem tard, eh? però des de logo, dintre del, del nostre àmbit competencial, són bones mesures, molt concretes, i siguen rigoros, pues bueno, eh és lo que és lo que se deu de fer. Tant cada ronda és increïble. Bueno, pues el ministeris ha validat una sèrie de mesures, com és baixar tota una sèrie de tributs, una sèrie d'impostos, per a que pugam beneficiar i pogam impulsar el mercat de la vivenda. És com a conseqüència d'una situació que, com ha dit antes el senyor Barber, és de risc alt, però és que veníem d'un risc crític molt alt i ara risc alt, o sigui, hem baixat dos escalons, per algo serà, i a més el Ministeri de el Ministeri d'Hisenda, en el paper que mos autoritza, diu que estem fora de risc financer, ho explicita el, i per això ens autoritza. Per tant, eh, al final no és sol es ficar mesures, sinó si se poden ficar en pràctica les mesures i en la situació econòmica de l'Ajuntament en aquests moments, afortunadament, jo crec que per la bona gestió, que s'ha dut tot tots aquests anys, doncs pues, es poden ficar en marxa. Passem de l'UBI a planta. És un... De l'UBI a planta, el que que jo al principi ho dia ayer, estem en planta, no, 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 no vull gau córrer allà a la marató, eh? Sí, sempre és, és, és un risc. Molt agraït, com sempre, a tots els representants de la Corporació Gandiana que estan presents avui així, en este, en este programa, senyor Millet, senyor Gregori, senyor Izquierdo i senyor Barber, per haver assistit una vegada més per abordar una qüestió tan important com és l'habitatge i sa reducció també relacionada dels impostos. O sigui, esperem la setmana que ve, una vegada més así en la análisis